El 1835, la desamortització de Mendizábal va acabar amb 700 anys de vida monàstica a Santa Maria de Poblet, provocant efectes devastadors i nefastos sobre el seu patrimoni arquitectònic, artístic i natural, amb dècades continuades d'espolis. Finalment, el 1940, quatre monjos italians van tornar a instal·lar-se en aquest monestir i així va començar un període de recuperació en tots els nivells que l'ha portat a la bona situació actual. Damià Amorós i Alexandra Rebollo han reunit a Poblet Desaparegut una mostra fotogràfica, una crònica de fotografies, una crònica fotogràfica d'aquests 100 anys d'abandonament. Un poblet en blanc i negre que ens mostra que ni en els millors dels seus somnis ningú es podia imaginar que el 1991 l'UNESCO l'inscriuria com a patrimoni mundial. Blau Marí, publicat per Erol Editors, reuneix 41 dels més de 300 contes que al llarg de la seva trajectòria ha escrit l'escriptora tarragonina Olga Xirinacs. A Blau Marí, la major part de les històries, totes les històries, de fet, estan relacionades d'alguna manera o altra amb el mar i el port, i bona part d'aquestes històries transcorren a Tarragona, de manera que llegint aquest llibre ens podrem passejar per alguns dels espais més emblemàtics d'aquesta ciutat. Olga Xirinacs ha rebut al llarg de la seva vida tots els grans premis de la literatura catalana, a banda de mereixer altres grans reconeixements com la Creu de Sant Jordi o la Medalla de Plata de la ciutat de Tarragona. Una escriptora molt vinculada a la seva terra que val la pena conèixer.